He pescat. David, què fas? He pescat. Ja ho veig, ja que has pescat, però què És que mira, som al mig del Pacífic. Al mig del Pacífic. Ah, ara toca parlar dels orígens del nom de les... Dels països d'Oceania. Oh, és veritat, Oceania. Hem fet Amèrica, hem fet Àfrica, hem fet Àsia. també. I ara, esclar, ens faltava Oceania. Ja I avui sabeu què parlarem ve després, de països d'Oceania. Sí, oi? Són espavilats, aquesta I gent. tant que sí. Va, comença tu, va. Per quin país d'Oceania vols començar? Home, començarem per Austràlia. Austràlia, que vol dir la terra del sud. Austràlia. Però aquest era molt fàcil. Bueno, Mira, tu doncs també jo- en tens de vegades. Qui ara, Amèlia? Que tenim una amiga a Nova Zelanda. I Qui què vol dir ahora? Nova Zelanda? Doncs és la nova terra del mar. Oh. New Zealand, terra del mar. Que interessant. Va, què et sembla? Doncs continuem amb l'orientació geogràfica. Digues. Tonga, que és l'illa cap al sud. Tonga. Ah, Tonga, que és dels primers llocs on comença l'any, sempre. Oh. Te'n recordes? Ah, sí, és veritat, Sí. que van fer el cap d'any. Exacte, Ho no, cap d'enllà, recordes? tant que sí. Doncs a mi m'agrada molt Samoa. Samoa? Perquè Samoa, saps què vol dir les illes de Samoa? No? El centre sagrat. Oh, que bonic, El centre sagrat, que quin nom més bonic per un poètic. país, eh? Oh, Va, molt, quina molt, molt, energia. molt, sí. Doncs una altra illa, Va. o més aviat un conjunt d'illes, que és Tuvalu. Jo que valo? són- Tuvalu molt, però molt tu, eh? Oh, gràcies! Home, Gràcies! home, Tuvalu són els 8 que volen estar junts, que estan sempre junts. Tuvalu. Ah, perquè són 8 illes. Sí, són 8 així, Esclar. juntetes. Com nosaltres. Ah, nosaltres som 2. Ah, Continuem. Micronèsia. La Micronèsia, micro són les illes petites. Aquest era fàcil. Doncs Papua, també Papua, és l'illa amb més de 800 llengües. Exacte. I què vol dir Exacte, Papua? és una illa llengua ferida. Em sembla que és l'illa dels homes de cabells encrespats. Mira, com tu. Jo no tinc els Un cabells encrespats. Papua, Què dius, sí, home? un Papua. No, mira. Saps què et dic jo? A mi saps quin m'agrada molt? Quin? Vanuatu. Perquè Vanuatu, sí, Papua, d'acord, Papua Nova Guinea és l'estat amb més llengües, més de 800. Però Mira. Vanuatu és on té la densitat lingüística més alta, és a dir, per habitant Oh. és on hi ha més llengües. I a més Uau. saps què vol dir Vanuatu? No. La nostra terra per sempre. És preciós. Que bonic. És preciós, Doncs oi que sí? només cal anar-hi Doncs som-hi. i fer les nostres comprovacions. Ja ho tenim. Oi Jo que continuo sí? pescant, eh? Sí, perfecte. Penso Però que mentrestant algú- no hem sopat res, eh? No hem sopat res. Va, no pateixis que farem aquest peix i ja Peixet està. fregit. Un peixet ben bo. D'acord. Sí? Sí. Llengua fregits. Som-hi.